del nostre de Lleida, l'han cuit al forn de manera molt senzilla. Simplement hem agafat el corder, sal i aigua. Aleshores, aquest corder l'hem tingut 5 hores coient a 150 graus. Què passa amb això? Com una cocció tan llarga i a poca temperatura, cal per damunt. És interessant no ficar-los amb gaire sal. Què tal? Què de lliga, no? La fruita amb el punt de vinagre. Peixos grassosos, fiquem al forn i després amb una paella preparem una miqueta de reducció amb vinagre de moscatet, uns alls fregidets, afegim al final vinagre de moscatet i allò quan tenim el peix fem una agitació i l'olorem. Aquest vinagre també us volíem explicar que s'han volgut tornar a l'origen dels vinagres, com aquells vinagres fets d'abans, amb el gust de vi. 20 anys. Noteu una potència amb nas. Tot i ser molt potent de nas, molt potent de... Que doneu la veu? Vale, aquest vinagre, com han comentat molt bé, a mi m'ha recordat el vinagre d'abans. Aleshores, com a vinagre d'abans,